Avui fem una sopa harira típicament marroquina, però la farem vegana, o sigui, sense xai, que és lo normal, o sense pollastre, i només hi posarem brou de verdures, que l'estem acabant de fer, fideus, ceba, tomàquet, api, cigrons i llenties. I, si voleu, una mica de picant, que de fet és el que caracteritza a la harira. Comencem a preparar la sopa fent el sofregit de ceba i tot seguit al cap d'uns 10 minuts, un quart, hi afegim el tomàquet de pera pelat i sense llavors. Hem tingut el tomàquet 5 minuts, després hi hem afegit l'api, talladet, i ara una culleradeta de cúrcuma en pols, una culleradeta de pebre vermell picant, mitja culleradeta de canyella en pols i mitja culleradeta de gingebre en pols. Remenem i ara mullarem amb el brou per coure els fideus. Això ja està bullint i hem posat abans dels fideus els cigrons. Estan cuits, però no els hi anirà de més bullir una miqueta més. I ara hi posem els fideus. 7 minuts, 6-7 minuts i això estarà cuit. Quan en quedi un parell hi posarem les llenties. I finalment, després d'haver-hi afegit els fideus i quan ja estava a punt d'acabar la cocció, hi afegim les llenties cuites, remenem i ja ho tindrem llest per servir-ho. I aquesta és la nostra versió vegana de la sopa harira. Bàsicament, fideus, cigrons, llenties i brou de verdures.